La informàtica es troba constantment present a les nostres vides. En coneixes alguns referents? Quants d'aquests són dones? Benvingudes i benvinguts a un nou episodi de Tresors UPC, el podcast que dona veu a les persones que han deixat empremta a la nostra universitat. Avui ens acompanya una dona que ha estat pionera en molts sentits. Professora, investigadora, exdegana de la FIP entre 2010 i 2017, però sobretot una referent per moltes generacions de dones que volen obrir-se camí en el món de la tecnologia. Núria Castell. Descobrim els inicis de la seva trajectòria en el món de la informàtica, des de l'origen de la FIP. Quan jo tenia que decidir quina carrera estudiar, tenia interès per moltes matèries, especialment per les matemàtiques, però amb una companya d'estudis dels últims anys de l'institut no teníem gens clar que volguéssim fer la carrera de Ciències Exactes, que era el que es deia en aquell moment la carrera de matemàtiques. I vam descobrir per casualitat que a la Universitat Autònoma existien uns estudis d'informàtica que en aquell moment ni tan sols eren oficialment uns estudis com van ser just després, que es van etiquetar com llicenciatura en informàtica, i ens va semblar que era una manera de fer unes matemàtiques aplicades i més útils per a la societat. I així ens vam abocar en una cosa que desconeixíem en absolut. Estic parlant de l'any 76. Ni internet, ni documents, ni la comunicació amb l'Autònoma que hi ha avui en dia. La història de la FIP l'he vist des del seu origen, del 76-77, que era just el curs que jo vaig començar, però que va ser al mateix moment en què es va publicar el BOE, que creava la titulació, que creava les 3 facultats d'informàtica d'Espanya, la de Madrid, la de Sant Sebastià i la de la UPC. I vaig veure fins i tot les guerres que hi va haver entre l'Autònoma i la UPC, justament per aquest motiu. Estudiants i professors estàvem a l'Autònoma, però la facultat es va assignar a la UPC. I això va generar uns quants conflictes. Evidentment, la facultat va néixer com un centre petit, però amb molt futur. Inicialment era molt familiar, eren pocs professors, pocs estudiants, això evidentment va anar creixent i les relacions han anat canviant, però el que sí que puc dir és que la facultat sempre ha intentat tenir un perfil de qualitat, capdavanter internacional, i això ho va aconseguir i ha sigut i continua sent un referent. Professora, investigadora i degana de la Facultat d'Informàtica. Com es viu aquesta combinació al llarg de més de 40 anys? Tot professor universitari té aquests 3 encàrrecs, la docència, la recerca i la gestió. En molts casos la gestió es veu com una càrrega molt dura i que efectivament bloqueja processos de progressió, treu temps de recerca, fa que la docència sigui més complicada, però tots hauríem de passar pels 3 llocs que hi ha a vegades persones que prefereixen obviar la part de gestió. Evidentment comences fent docència i recerca, sobretot perquè has de fer una tesi doctoral per poder-te estabilitzar. Ara semblaria que és una cosa rara, però jo vaig començar fent recerca en l'àmbit d'intel·ligència artificial, ja estic parlant dels anys 80. Per tant, el treball que vaig fer en el seu moment, evidentment ara es faria d'una manera totalment diferent, però era un treball pioner i a vegades poc ben reconegut per aquesta mena de treballs aplicats, com era el tractament de textos en llenguatge natural. He dedicat molt temps a la gestió. He sigut 6 anys vicedegana de Relacions Internacionals, 7 anys de Ghana, i tot aquest període en el de Ghana realment és molta gestió, és molta feina, però realment dona aquesta visió tan holística de la universitat que és molt enriquidor. I jo diria que la part de Relacions Internacionals en particular, quan tens tanta connexió amb els alumnes, és molt, molt enriquidora. Un dels seus grans compromisos ha estat impulsar la igualtat de gènere en l'àmbit tecnològic. Com ha evolucionat al llarg dels anys i quines barreres s'han de superar per assolir-la? Recordo que l'any 90, 91, 92, amb una companya de departament ens vam dedicar a recollir dades de gènere, tant de nivell d'estudiants com a nivell de professorat, de l'àmbit de la Facultat d'Informàtica de Barcelona. I això ho vam fer també perquè era una època que havíem passat de tenir un 40% d'entrada de noies a la FIP, al voltant dels anys 85-86. Estaven baixant, el canvi de nom va fer que baixéssim una mica més, però ja veníem de baixada i volíem entendre una mica quina era la situació, quina havia estat l'evolució i posar aquestes xifres sobre la taula. Ja es començava a parlar també de l'escletxa de gènere. El moment més crític que jo recordo és el meu primer any de degana, el meu primer curs 2010-2011, que va ser l'any Horribilis, quan de 400 persones només el 6% eren dones a l'entrada. Va ser l'any més baix que jo recordo.
potser més activament quan he tingut més capacitat doncs, per moure coses, no? Des de Deganat, quan he estat de vicedegana i he vist més la realitat. Per una banda, la manca de referents, que és un tema que s'està treballant molt, de donar més referents i visibilitzar més les dones en els sectors tecnològics, en l'enginyeria i en particular en la informàtica. I per una altra, la desconeixença de què fa una enginyera informàtica i quines són les seves possibles aplicacions. El meu missatge sempre és la informàtica està per tot arreu, per tant, tu agafes coneixement, experiència en l'àmbit de la informàtica, però després treballaràs a qualsevol lloc perquè no hi ha lloc que no hi hagi informàtica i, per tant, és una possibilitat de ser una ajuda social, una millora social a tot arreu. Dos dels moments més significatius de la seva trajectòria han estat impulsar el reconeixement com a doctores honoris causa de dues dones excepcionals, Barbara Liskov i Margaret Hamilton. Com va sorgir aquesta iniciativa? Sorgeix des de la facultat per diversos motius. La veritat és que un d'ells, i un primer, va ser que fins a aquell moment no hi havia cap doctora honoris causa per la UPC. I jo aprofito per queixar-me una mica. Tenim 43 honoris causa a la UPC i només 4 dones. Des de l'any 77 s'havien fet doctors honoris causa gairebé un per any. Estàvem al 2012 i no en teníem cap. El 2012 es va celebrar l'any Turing, era el centenari del naixement de Turing, i com és un dels pares de la informàtica ens va semblar que era una bona oportunitat per començar a llançar el doctorat honoris causa de dones per part de la UPC. Va ser molt enriquidor i el que vam constatar és que continuava fent falta més dones referents honoris causa per la UPC, i l'any 2018 vam tenir Margaret Hamilton commemorant el 40è aniversari de la Facultat d'Informàtica, que havia sigut el 2017. I penso que vam ajudar una mica a impulsar aquest concepte de doctores honoris causa per part de la UPC per continuar treballant amb el tema de gènere i amb una visió més politècnica. Al llarg dels anys ha rebut diversos premis, tant per la seva trajectòria com pel seu compromís amb la igualtat. Com es viuen aquests reconeixements? Rebre premis i reconeixements sempre és una mica de pujada de moral, no? A vegades fas moltes coses i sembla que no li importen a ningú. Quan hi ha aquests reconeixements dius, home, potser sí que estem fent coses que la gent valora. Evidentment són aspectes diferents, la docència, la recerca, els temes de gènere, cadascun en el seu moment té la seva importància. És veritat que n'he rebut més per temes de gènere que altres coses, segurament perquè hi he posat molts esforços, però sí que m'agradaria destacar el Premi de la nit, atorgat pel Col·legi d'Enginyeria Informàtica de Catalunya i l'Associació Telecos.cat, que és un reconeixement de trajectòria professional per part dels teus companys d'àmbit i que, per tant, penses que alguna aportació a la professió has fet. M'agradaria que quedés aquesta idea de que la informàtica és per a tots i per a tothom i que és una eina útil per a tota la societat i que, per tant, hi volem més nois i noies implicats en el desenvolupament de les aplicacions tecnològiques. Que el sector empresarial treballés més per l'equitat de gènere. Si he servit o puc servir de referent perquè altres nenes, noies, dones s'emmirallin i pensin que això és possible, ja ho trobaré molt positiu. La Núria Castellariño ha estat i continua sent una veu pionera, rigorosa i compromesa dins i fora de la universitat. Una d'aquelles persones que no només fan avançar la ciència, sinó que també fan avançar la societat. Gràcies, Núria, per compartir la teva mirada, la teva trajectòria i el teu compromís. Si t'ha agradat aquest capítol, segueix-nos a Instagram, @la_UPC, per no perdre't cap novetat.